sentit això, d'aquest? Mira. El de pollar d'aquest per les lletres. Sí, ho va tenir. Sí, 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 ho vaig sentir ahir o... Ahir ho explicaven. No, no tanto. No me toques los huevos. Digo lo mismo. Pero no me toques los huevos. Y cobra el doble. ¿Por qué? Por mi plan de Australia y dices, para nada. Vas a cobrar 19 euros por un o 21. A ver, se explica las cosas y es la decadencia, ¿eh? Sí. Sí. La copa. A por ello. Oh. Hòstia, ara. A por ello. Anava així el text, no? Bueno, porque soy una persona, a ver si no te iba a meter. Te vas a la presó, tio, i de sobte no. Tothom parla de tu. I aquella xocolata amb xocolata? Que el foc. Te'l deixo, te'l deixo. Espera't. Espera. Doncs si ho muntaven tot en una taula, i era un tera, i el bo era això. Joder. Bueno, era... No, em sembla que el bo era aquest, eh? El bo i la mare, el bo i tot era amb el que teníem de... A partir d'entre el bo, i tu saps, pots fer el que vulguis. Pots parlar des de l'obú explicant el món sencer. Bueno, anem per la vedella, com deia l'obú. Val. I acabarem tots ofegats i ens anirem tots a prendre pel cul. Val. Doncs... Ja està. L'altre dia estava a Sitges, bueno, aquest estiu, sí. I un dia em mirava al mar i em va venir la tonteria de mare, mar. Et van estimar, a Sitges? Saps? O mar, mare. És igual, però mare a mar. Hi ha un que es diu Maricel. I ara resulta que hi ha un muntatge de teatre que es diu mare a mar i dius, hòstia, ah... Consuma. Me passa com a mar, però... Vostres vida? Se t'ha adelantat. Nerviosa flor de piel. Me falla el mato. ¿Sí? Tío. ¿Está chupo, no? Sí. Sí. Matole.
Feien falta aquests, no sé quina va guanyar, quina va perdre, tio. Sí, no sé si era bé o no. Podria ser. Qui ha fet les 10 últimes? 33, 17, 18, 22, 22. Qui ha fet les 10 últimes? 33. Qui ha fet les 10 últimes? 33 i 10, 43. Sí, sí, jo també. Cap per ningú. O una per cada un. Però si sí que som un mòbil, cap per ningú. Una per cada un. De vosaltres dos, sí. No per cada, no per ningú. A la més alta. A la més alta, a la més alta guanya. Què has guanyat? Sí. Però cap dels dos hem perdut. A la més alta. A la més alta, per fer-ho ràpid. Què vols dir la més alta? Treu carta, treu carta i la més alta guanya. Què vols dir que estàs esperant el... En teoria... Tu, ens fem tribunal constitucional, Joan, i ho decidim tu i jo? Sí, sí. Empat tècnic. Estem fent les lleis a mesura que anem jugant i...